Hola, què tal? Bon dilluns. Cap de setmana que ha estat molt tranquil i almenys amb una vessant molt més amable de la meteorologia en el nostre confinament. S'ha pogut aprofitar una miqueta el fet de tenir balcó, terrassa, jardí, parcel·la o simplement poder copsar el panorama des de la finestra. Un ambient suau i un ambient radiant com el que copsava la Josefina Colomer des de la Vall d'en Bas. Aquests camps de colza també a ple rendiment i una posta de sol molt bonica ahir des de Prats de Lluçanès que ens envia la Maria Mallans. De moment, aquesta tarda, el temps estarà mig ennuvolat, de núvols prims, núvols molt descafeïnats. No deixaran ni una gota de pluja i, de fet, el sol, per bé que estarà una mica tèrbol, no deixarà de lluir. Amb unes temperatures molt agradables, estarem fregant els 18-19 graus a moltes viles. Pel que fa al dimarts, aquest cel estarà encara més emblanquinat, una miqueta més tapadot, però sense pluges. Estones, fins i tot, de clarianes molt més nombroses, en d'altres moments aquest cel amb més lleganys. Ja diem, de pluges no n'esperem, quedarem a recer dels vents més humits que aniran deixant alguns ruixats a la zona occidental del Pirineu, però no pas a la Garrotxa. I les temperatures que no han de variar gaire, al matí serà fresquet, amb temperatures mínimes que despertaran al voltant dels 4 graus a Olot, 5 graus a Montagut i Santa Pau, 6 a Besalú, per exemple, i màximes molt i molt confortables. Ja diem, tot i que hi haurà moments de núvols, podran pujar força les temperatures, fins als 18 graus de màxima el dimarts a Olot, 17 a les Planes d'Hostoles o a la Vall de Bianya, 18 graus, per exemple, a la Vall d'en Bas. A la resta de la demarcació, un dimarts que estarà presidit pels núvols prims i, quan més cap a la Costa Brava, encara més esquifits. Si de cas a la Cerdanya o a les muntanyes més elevades del Ripollès, sí que hi haurà núvols una mica més gruixuts a la tarda amb algun ruixadet. No estarem parlant de grans quantitats d'aigua i l'ambient molt i molt agradable. L'avanç de previsió que segueix marcant-nos moments de núvols, però prims, bàsicament, sobretot en vista el dijous. Dimecres, fins i tot, amb un cel més destapat i unes temperatures sense canvis o lleugerament cap amunt. Al llarg de la setmana, l'ambient serà de plena primavera, això durant les tardes. I tot i que el temps ha estat força serè al llarg del cap de setmana, també hem despertat amb algunes boirines, com aquestes que copsava en Joan Arespa des de la capital garrotxina, i també aquest cel molt més serè, molt més nítid, que va poder fotografiar des de Llívia en Jordi Rovira. Encara un bon tou de neu, el que tenim en zones pirinenques, tot i que els propers dies de nevades importants se n'esperen poques i l'ambient encara força agradable. S'anirà fonent part d'aquesta neu.